Focs, un col·lectiu necessari, són els bombers voluntaris que en plena campanya continuen reclamant millores de les seves condicions laborals. Ja fa temps que els bombers voluntaris reclamen millores en les seves condicions i ara aquest document ha tornat a encendre els ànims. Diu que els que han passat les oposicions i, per tant, ja són funcionaris en pràctiques, es poden reincorporar com a bombers voluntaris durant aquesta campanya forestal, si així ho volen. I han de signar un paper que eximeix el govern de qualsevol responsabilitat. És a dir, si es fan mal, tindran cobertura sanitària. Però si no poden reprendre la formació al setembre per ser bombers professionals, en quedaran exclosos. Els accidents venen per qualsevol tonteria. Fent el tiratge de línia, te pots torcer el turmell, te'l trenques, no pots continuar l'oposició, vas al carrer, te juguen la vida. Se juguen la seva vida personal a favor de l'empresa, a favor del país, i després els deixa tirats i abandonats, i a sobre els obliguen a signar un document que la responsabilitat és seva. 10 persones han signat el document. Com qualsevol altre aspirant que no es pugui reincorporar, s'aplicarà el règim de l'Institut de Seguretat Pública en quant a la part que han de fer presencial i tot. Però ha de quedar meridianament clar que la cobertura hi és, i si prenen mal en acte de servei aquest estiu, tindran la cobertura com qualsevol altre bomber voluntari. Fa anys que els bombers voluntaris mantenen una batalla perquè reconegui la seva feina i preparen una demanda per reclamar la seguretat social per cada treballador. Com pot ser que hi hagi persones tributant de rendimientos del treball per exemple i no estiguin cobrant la seguretat social, que és el que els garanteix qualsevol problema que puguin tindre amb accidents o amb la seva salut? No és el mateix el que puguem tindre amb aquestes mútues que contracten així il·licitades, low cost, en precari, per dir-ho d'una manera, clar, no és el mateix que tindré que està cotitzant la seguretat social. Pel meu propi compte, m'he hagut de fer un seguro particular perquè tinc un fill, saps? Perquè també penso en la meva família, doncs que quedi una mica coberta perquè estem fent la mateixa funció que un bomber funcionari. Just al setembre es preveu un canvi de l'assegurança mèdica que ara s'està licitant. Fa ara una mica més d'un any es va presentar una proposta de millora d'actualització del model de bombers voluntaris perquè hi creiem fermament. S'ha aixecat el topall d'indemnització en cas de prendre mal en servei que tenia fixat a 365 dies, s'ha ampliat. Des del 2020 fins a finals d'any hauran entrat 500 nous bombers voluntaris. Ell hi va accedir fa un any i ara es planteja marxar. Si la cosa no millora, ja per un bé, per una seguretat meva i de la meva família i de tots, possiblement plegarem.